Avui és dimecres i és el dia de... dinar fora. dinar pels puestos. Descobrir Mataró. Avui anirem a Can Laro, que ens l'han recomanat 2 o 3 persones. Estàs molt colorida, tu, tens molt de colors, Si ho arreglem. Ara ja estic fort. Doncs avui anem a Can Laro, que ens l'han recomanat molt i farem la crítica que els pot enfonsar o portar a la glòria. Estan fent obres aquí a Santa Maria, amb una mica de sort deuen estar traient aquests containers tan escarosos que ens havien posat davant de l'església, que feien un lleig considerable. A veure si amb una mica de sort els canvien de lloc. Tenen menús econòmics des de 5 euros, 7, 6 euros, 7 i 7,80. I després el del dia, que és el de 9,90. Con lo que està molt bé. Els menús estan molt bé. El de 5,90 és una amanida verda i un quart de pollastre, amb l'aigua, el postre, i tot inclòs, està molt bé. Jo m'he demanat el número 3, que són 7 amb vi, i és un plat de pasta. Pots escollir espaguetis, macarrons, tallarins... Per venir cada dia, si has de dinar fora cada dia, és el més barat que hi ha a la zona. L'amanida fa molt bona cara, i té una mica de tot, i els espaguetis a la carbonara. Ai no, les tallarines a la carbonara. Ja s'ha demanat la... Que mala llengua. Brasa de segon, pollastre i galtes. Què tal? Sí? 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 Flan de llimona. Anem a català. Rico, rico. A veure, qualitat-preu... Està molt bé, qualitat-preu està molt bé. El menú de 5,90, que és l'amanida... Verda. O no sé què era l'altra opció. Amanida verda o truita. O truita i molts segons. I postres. O sigui que molt bé. Sí. A veure on anem la setmana que ve. Els postres no maten, però. No, els postres eren molt Perquè normalets. caseros, però em sembla que de bossa, Eren caseros, però d'aquells de polvots. Sí. O sigui que... Normalet. Normalets. El pròxim Però molt cop, bé per preu. doncs demanarem una fruita. Ah, sí. Millor. O gelat. A veure la setmana que ve, on ens porta el destí. Hem aprofitat que anàvem al mercat per agafar unes quantes caixes de fruita. Bueno, de fet les hem demanat al fruiter, que és el que porta la fruita al Milola. I aquí les tenim. Ara la Laura diu que les pintarà i no sé què els hi farà i les deixarà com aquestes d'aquí, que estan netes i pintades. I posant algun cello i ja tindrem Més caixes. més caixes per posar llana, trapillo i fils. Sí. Visca el low cost. Yeah. A veure, estem anant a casa la iaia, no sabem si serà. Tu creus qui deu ser, Jan? Sí! Comprovem? Sí. A veure, crida'l. Iaia! Ah, que l'has sentit? Sí. A veure, torna a provar. Iaia! Que hi és? Sí! Sí! A veure, si està... Sí que està, mira la iaia! M'he dormit a galleta! Has dormit a on? M'he dormit a galleta! He saltar el tobogan! No he dormit a la caseta de plàstic perquè estava trencada, que a vegades hi dorm. Però sí que s'ha tirat pel tobogan. A que sí? Sí! Sí! Bien! Però tu no! Ah, no, jo havia Tu dit. no vas al picarol! Però jo puc dir bien, no? Sí! Vale, doncs. I què, t'agraden el picarol o no? Sí! Va? Com formatge i llet! Ah, molt bé, això és un bon preu. Molt bé. Peix! Peix! Ho faig bé. Sí! Bona. Bona. Molt gros, aquests talls, papa. Molt bé. I llavors què passa? Es posen a dins es posen una closca molt gran i arriben els seus amics. Oi que sí? I què passa amb els seus amics? No sé. Amb què van els seus amics? Amb una bicicleta. Sí. La Pepa li diu, té, Pepa, un enciam. La Pepa, tota contenta, diu, ai, què hi ha aquí dintre l'enciam? Veig com una cosa. Ah, hi ha un monstre horrible, diu la Pepa. Jan, mira, Mira, papa, per una canasta.
Mira, 1, 2. Ai, cachumillos. Vinga, una pausa tècnica. S'ha acabat. No s'ha escapat. Que s'acabi. Totes. Mita-les. Però s'han de fer vermelles, Totes. S'han de fer vermelles primer, no te les pots menjar, No. No, fins que no siguin vermelles. Explica-li al papa. No són mamelles. El què? Ja s'ho he tirat. Sí? On? Què seran? Aquí. Mamelles. Mamarusses. Què vols fer, Jan? Pintar. Vinga, va, vine a pintar-la. Mou el pot, mou. Molt bé. Molt bé. Més. Sembla les Vols fer-ho tu sola? Ui, Apreta aquí. Apreta. Fort, fort. Només un dit, Així. Vale, vinga, va. Una boleta, un xurro. Molt bé, carinyo. Tu. S'està secant, està petjada. Mira, Jan. No puc. Ta-ta-xan! Acabat d'arribar des d'Alemanya. Un unboxing! El primer que faré. Fem la tisora de fer els unboxings, que és aquesta. Doncs això és ni més ni menys que, atenció, si trobo la cremallera, aquí. Un croma verd i blau plegable. Ai, quins nervis. Ai, quins nervis de rufar. Atenció. A veure si ho he fet bé la primera sense trencar res. Toma! Uala! Estupendo. Vale. Has vist, Jan? Què et sembla? Què et sembla el croma del papa? Que és xulo? Molt o poc? Sí? I per què fas aquesta cara de pena? Què vols que fem? Què vols fer, Jan? Què vols fer? Imprimir. Sí? Vols que imprimim alguna cosa? Vale, va, mira. El pocollo. No, era tan grossa. Vale. A veure, quin vols? Era tan grossa. Quin vols? Primer aquest. Aquest de l'Eli? Sí. Vale. A veure... Aquest? Sí. Surt o no surt? I me'l veus? Bien. L'Eli. Molt gran. Què et sembla, mama? Molt xula, carinyo. Ai! Ah! Una zebra, socorro! Nene. Ah, eres tu, quin susto. Pero bueno. Això és un dia típic a la nostra família. Nene. Ah, eres tu, quin susto.